Què ens permet la ment? La ment ens permet pensar, ens permet sentir, ens permet percebre, però aquí dins es processa a diferent velocitat la informació visual, la informació tàctil, la informació que entra per l'oïda, i d'això no ens n'adonem. Ens permet comunicar-nos, ens permet memoritzar, prendre decisions, ens permet també sentir, sentir en pròpia pell tot allò que passa fora, i tots aquests processos, i molts més que els sabem, tots aquests processos són interdependents. Què vol dir això? Que no és un primer i després l'altre, o forçosament el segon abans que el primer. Tot passa alhora i s'autoinfluencia. I sempre dic, no us amoïneu que va sol. O sigui, això ho fem absolutament tots sense haver de parar atenció amb si ho fem bé o ho fem malament. Doncs aquesta ment, que és tan complexa, s'expressa i es crea. Doncs no es crea només al cap. I és molt interessant que no es creï al cap, perquè la ment s'expressa i es crea a través del cervell i a través del cos també. O sigui, el nostre cos és ment. I això no ens ho han explicat mai. I és una gran oportunitat, perquè com veurem després, el fet de que el nostre cos participi en la recreació de la ment és una oportunitat impressionant. Per tant, la ment s'expressa a través del cervell i a través del cos. La nostra ment és única, no la podem passar a ningú. Això què vol dir quan ho portem a la nostra vida diària? Que si la ment és única, hi deu haver molta diversitat. I si hi ha molta diversitat, la diversitat l'hem d'aprofitar per enriquir-nos.